En aquest context de crisi, l'Observatori Català de la Pobresa ha analitzat les diferències entre el poder adquisitiu dels municipis a la província de Barcelona. Han arribat a la conclusió que l'impacte de la crisi no ha estat igual a tot arreu. Hi ha importants diferències territorials que, diuen, s'haurien de tenir en compte per dissenyar plans locals de desenvolupament. L'estudi ha detectat una divergència important entre centre i perifèria. Contràriament al que es podria pensar, l'àrea metropolitana és on el poder adquisitiu de les famílies globalment ha quedat menys tocat. Com més gran és un municipi, més diversificada és la seva economia, cosa que li permet aguantar millor la crisi. Hi ha gent més pobra que s'ha empobrit, però hi ha també gent més rica que s'ha enriquit. Quan agafes la mitjana, et surt que en les grans ciutats de Catalunya la renta familiar disponible no ha disminuït i fins i tot ha pujat una miqueta. A l'Anoia és on hi ha hagut les baixades més importants de la capacitat adquisitiva, sobretot en pobles com Piera, on l'atur fa estralls. Són poblacions petites, allunyades dels centres econòmics i que sovint depenen d'un únic sector. Aquest empobriment es dona independentment de la riquesa inicial. Estan tancant fàbriques, tendes, està tot molt malament. No, aquí no es pot viure. Quasi tot ha tancat o hi ha molt poca gent treballant. Les fàbriques petites, el de més està tot tancat. L'última, la Fures, una fàbrica de cablejat elèctric. Al poble no hi ha feina i a la capital de la comarca, Igualada, tampoc. Per això molts joves es plantegen marxar. Precisament la mobilitat fa que al Maresme hi trobem l'altra cara de la moneda. En pobles com Òrrius, petits i prop de Barcelona, és on més ha augmentat el poder adquisitiu global. L'explicació està en l'arribada de nous habitants, generalment de classe mitjana-alta, que han transformat les torres d'estiueig en primera residència, però també que té un caràcter clarament residencial. Hi ha poca indústria, hi ha poc comerç, i per això es deuen tant menys. Conèixer aquestes diferències locals hauria de servir per fer polítiques ajustades a cada territori. Si no s'actua amb estratègies locals, això tendirà a cada vegada aprofundir-se més. És a dir, que tendirà a existir més una Catalunya, diguem-ne, que se'n surt més o menys bé, i una altra Catalunya que se'n surt cada vegada pitjor.